Considerem que la cooperació internacional no només és una opció, és una obligació que tenim com a Ajuntament, és una obligació que també tenim per les responsabilitats que els països del nord tenim moltes vegades en els problemes que es produeixen al sud, i en aquest cas estem davant d'una aprovació, diríem, d'urgència d'uns programes que són programes d'emergència també, no? Que tenen a veure amb la crisi humanitària que s'està vivint, que tenen a veure amb la crisi dels refugiats,